Aquest màster m'està servint per descobrir què vol dir teixir un musical, generar-lo amb les lletres, amb les escenes, amb les cançons. A mi m'interessava molt la creació i al veure que hi havia un màster de creació de teatre musical doncs em va cridar l'atenció. Crec que és una molt bona experiència, a part de per conèixer la part de dramatúrgia i la part de direcció, també per desenvolupar altres funcions des de la part més interpretativa. O sigui que també és una ajuda molt pels actors que tenen inquietuds de direcció i dramatúrgia. El procés d'escriptura d'un musical és molt complex i col·laboratiu. I el fet de tenir diferents disciplines ens ajuda uns a aprendre dels altres. La veritat és que estic supercontent, ha sigut una experiència molt maca, estic aprenent moltíssim, amb uns profes, la veritat és que són fantàstics i amb molta experiència. L'equip de docents del màster, Joan Vives, Òscar Penyarroia, Jordi Cornudella, vetllem perquè donin molta informació a l'estudiant i l'ajudi a fer-se una pròpia idea del que s'imagina que li agradaria que fos el seu musical. Realment és un luxe amb el professorat, persones amb molta experiència, els companys que et trobes i uns mals que crees sinergies molt maques. De cara al món professional, jo crec que aquest màster em servirà per poder desenvolupar aquella idea que la tens al cap i no saps com portar-la a terme. Si esteu dubtant, jo us animo que us hi apunteu perquè ho estic gaudint moltíssim.